No hi ha res més dolent que el preocupat. Tingui una pastilleta. No, gràcies. No la vol? No. Me la prendré jo. Tampoc no la necessito, però me la prendré. Mai no serà de més. Marieta Cistellera, tu que saps de fer cistells. Aquí et porto la panera tota plena de clavells. Si de clavells no te'n falten, aquest doncs em pots donar. I a mi la rosa vermella que mon pit molt lluirà. Amb ton amor compliré. Vinga, i marxava. Aquí, t'espera mon cor. Ella, amb puríssim amor. L'única cosa al món que val la pena és saber que t'estimen de debò. Un jorn, entre d'altres, entrà un cavaller. Feu dagues que passin les malles de ser?